Bon dia, estimats. Avui tenim el Fernando, nascut a l'Uruguai, que ens parlarà una miqueta de la seva vida. Fins ara. Bé, com us deia abans, avui tenim un convidat que ens parlarà de la seva relació amb Catalunya. Ell es diu Fernando, va néixer a l'Uruguai i va arribar aquí amb 23 anyets. 23 anyets. Vas dir que vas viatjar en un banc de càrrega, Vaixell de càrrega, un sí. vaixell de càrrega. Com va ser això? Bueno, sí, havia començat, ja portàvem 5 anys amb un cop d'estat que ara justament el dia 27 de juny farà 50 anys del cop d'estat. Cop d'estat cruent, podem dir-ho, no incruent, que es va canviar la vida a tot el país, pràcticament. Vam passar d'un règim democràtic que dins de lo que és Amèrica érem una de les democràcies, junt amb Xile, més consolidades, de més anys. Eh, I bueno, el cop d'estat va venir la famosa, no sé si vas sentir l'operació Còndor, et sona? Sí. Bueno, l'operació Còndor, o sigui, el vol del Còndor ens va, es va tapar el sol. I bueno, a partir d'aquí va canviar. Normalment la població de l'Uruguai és una població molt polititzada de sempre, sempre havien participat en política en forma normal, o sigui, i eren tots els partits, Partit Comunista, Partit Socialista, després estaven els partits de centre, diguéssim, per un nom que es pugui entendre, no? Que eren els partits que havien fer la fundació del país, no? Que eren el Blanco i el Colorado. Que el meu avi, per exemple, per la família del pare, venim de José Artigas. Sí, et sona José Artigas? Sí, Com sí, que sí, ets sí, sí. una germana llatinoamericana, o sigui, saps molt bé qui era. I bueno, la meva besàvia era besneta d'Artigas. Explica'ls als nostres amics exactament per què era tan important José Artigas. Bueno, José Artigas va ser el primer que va guanyar una batalla a l'exèrcit espanyol, o sigui, o exèrcit europeu en general, a nivell de tota Amèrica Llatina. Als Estats Units no, ja havien guanyat els anglesos alguna batalla, però en Amèrica Latina la batalla de les Piedres va ser, i es va posar setge a la ciutat de Montevideo a partir d'aquella batalla, i José Artigas el que volia era una confederació. Això era el que es volia. Bueno, José Artigas i el poble oriental, perquè de fet no som uruguaios, som orientals. O sigui, la nacionalitat nostra és oriental, no és... Es diu uruguaià bueno, per identificar-nos, no? Perquè dius oriental, què? Xinès, japonès, no... Oriental vol dir, perquè el nom del país és República Oriental del Uruguai. O sigui que està a l'oriente del riu Uruguai. Això vol dir, per tant, som orientals. I sempre a la que avui és l'Uruguai se li coneixia per la banda oriental o la província oriental. I Artigas el que va fer, va ser el fundador de les Províncies Unides del Río de la Plata, però en aquell moment l'ombra borbònica era molt llarga i continua, i el que era la província de Buenos Aires, o el centre de Buenos Aires, diguéssim, volien un centralisme borbònic, res més, tant que aspiraven a posar un rei. I bueno, van començar a conspirar contra el règim, contra el que volia Artigas i la resta de províncies, no? Perquè estaven províncies importantíssimes d'Argentina, com Entre Ríos, Santa Fe, Córdoba, Mendoza, Misiones, o sigui, era un territori
bueno, el que seria l'Argentina avui dia, més a l'Uruguai, més part de Rio Grande do Sul, que també pertanyia a la banda oriental, excepte la zona de Buenos Aires, ja està. I després estava el que li deien el desierto, que era ja la Pampa, que va ser l'oeste. No? Terrible també, perquè va haver un genocidi espantós en aquella zona. Però bueno, o sigui, bàsicament es volia fer i amb un sistema confederat. O sigui, no era, anàvem més enllà de la federació, no? El sistema confederat era cada província tenia el seu govern, com seria com un estat. Eren estats independents, però associats per un llibre comerç i per la defensa mútua. Bueno, davant de tot això, el que era el centralisme porteño, que es coneix així, va començar a conspirar i tant va ser que va ser una cosa terrible perquè van pactar amb els espanyols per entregar-li la ciutat de Montevideo, li entregaven la ciutat de Montevideo, amb els portuguesos perquè envaeixin des del nord el que era la banda oriental, també que es podien quedar tot el territori que volien, i van comprar els cabdills de les províncies d'Entre Ríos i Còrdova perquè lluitessin contra Artigas. I el poble oriental, perquè de fet l'exèrcit era un exèrcit popular, completament popular. I estava format per excombatents de l'exèrcit espanyol i estava format per indis, o sigui, xarrues, bàsicament, que eren els que mai van poder doblegar, o sigui, abans es van extingir que ser doblegats, mai. I després negres, afroamericans, o sigui, que diu ara, però bueno, nosaltres, tots aquells sempre han sigut descendents d'esclaus, que eren lliures en la província. En la banda oriental eren lliures. I aquest era l'exèrcit d'Artigas, era un exèrcit del poble. Quan fan això, aquí és on surt el que podíem dir la nostra nacionalitat, al 1811. Aquí és on surt el que és la nacionalitat nostra, quan fan aquest pacte que ens deixen fora, pràcticament, o sigui, massacreu-los, es produeix un fet que és únic, després del poble jueu, és el segon que es coneix. El éxodo del pueblo oriental, es diu. El éxodo del pueblo oriental, que quan davant de la invasió dels portuguesos que venien del nord, els espanyols que recuperaven Montevideo i els cabdills de les altres províncies que combatien Artigas, doncs tot el poble, l'exèrcit d'Artigas va decidir marxar cap al nord perquè no havia possibilitat amb tota aquesta... Clar, l'exèrcit portuguès era potentíssim en aquell moment i l'exèrcit espanyol també. Eren potències, no eren qualsevol cosa. I bueno, van decidir marxar perquè hagués sigut una matança, evidentment. I darrere de l'exèrcit, que va alentir la marxa, tot el poble, tota la gent, matava els animals que no podien portar, cremaven les collites, cremaven les cases per no deixar-li res a l'enemic. I es va muntar doncs, a la Juí, que de fet, si haguéssim continuat amb Artigas, la llengua segurament que parlaríem seria el guaraní, perquè Artigas parlava perfectament el guaraní i estava tremendament vinculat amb les tribus originàries, o sigui, molt vinculat amb les tribus. Tant va ser que quan ja el 1820 ja marxava derrotat perquè sabia que no havia cap possibilitat, que anaven els 3 o 4 lleials amb ell, no? de lugartinents que tenia, acompanyant-lo, doncs els últims caciques xarrua m'emociona. Espera, perquè
No, és que sí, sabeu que l'he viscut molt. Van sortir a ofrecer-li, així, amb aquestes paraules, a ofrecer-le la indiada para luchar hasta la muerte. I ell, clar, els hi va agrair eternament, evidentment, però els va dir que no, que era una lluita que, que després aquestes tribus, el primer president que vam tenir, que va ser un dels que va trair a Artigas, que no vull dir ni el nom, perquè el vull oblidar, i era un dels lugartenients d'Artigas que va pactar amb els portuguesos, es va liar amb els portuguesos, i després va ser president, va ser el primer president de l'Uruguai, al 1830, quan es va fer la Constitució, i, i aquest va enganyar a les tribus, els hi va dir que farien un tractat de pau per, per delimitar les terres que serien de les tribus eternament, i les terres que serien dels colons, no? Per ganaderia i tal. I, bueno, van anar totes les tribus desarmades, o sigui, sense, clar, amb les famílies i tal. Confiats, Sí, sí, clar. I els hi van fer una encerrona, que és la zona aquella, es diu jo ara, quan vaig estar el 2012, que va ser l'últim cop que vaig anar, és una zona terrible. Sense adonar-nos, anàvem amb un amic, anàvem a la furgoneta d'ell, i al passar per la zona aquella, com si te caigués un gel, saps, a sobre, se'ls hi puedes, es diu, se'ls hi puedes, i allà va haver una massacre de totes les tribus, o sigui, no es van adonar que estaven rodejats, i, bueno, però massacrats, un genocidi brutal. I tant va ser que els 4 últims van tenir no sé, perquè no té un nom així, no, és tan de deteriorament humà que no se li pot dir, no hi ha una paraula que ho pugui definir. Els 4 últims, que era una família, Tacuabé, Baimacà, Perú, Bujunusa, que eren de l'ètnia xarrua, els van enviar a París a exposar-los en unes gàbies, com si fossin micos o tal, no? I, bueno, van morir allà a París, o sigui, de tuberculosis, bueno, estaven en una gàbia com animals. Avui en dia encara us queden a l'Uruguai cultures ancestres autòctones que conservin les llengües? No, no, el guaraní i les variants dels xarrues, que parlaven els xarrues, que això s'ha perdut completament. S'ha perdut completament. L'únic que queda és, hi ha una zona a l'est que aquests no eren de l'ètnia xarrua, eren de l'ètnia de los arrachanes, que aquests feien com a piràmides, que era, clar, no s'ha fet, ni s'ha investigat ni res, i ara li diuen los cerritos de los indios, perquè, clar, les piràmides aquestes van anar quedant cobertes de terra, i a dalt l'edificaven, posaven estàncies o posaven cases o arbres, i algunes que diu que hi ha enterraments, però bueno, no s'ha investigat, ha sigut una... Això va ser un genocidi cultural, però dels més bèsties. Ètnicament sí, el 60% de la població de l'Uruguai tenim sang indígena, jo sóc un, o sigui, perquè la meva besàvia, que venia d'Artigas, com que era de línia materna, ella era xarrua, el que passa que tenia els ulls blaus com els Artigas, o sigui, que venien del poble del Bortón, d'aquí de Saragossa, que va ser el primer que va anar com a soldat de la corona de Castella i Aragó
el fort que hi havia en Montevideo. Encara ni s'havia fundat Montevideo. Montevideo es va fundar el 1763, o sigui, abans de la desfeta del 1714, després de la desfeta del 1714 de Catalunya. I no, la història és apassionant. I clar, i la població es va anar dissolent doncs, i després vam tenir les successives oleades immigratòries. Per això jo, una de les coses que em va sorprendre més a mi sí, va ser que jo no m'havia adonat que vivia, per exemple, en un barri d'immigrants. O sigui, jo vaig néixer a Montevideo i viure en un barri d'immigrants. Ho vaig veure aquí, perquè a mi no se m'hi passava pel cap. Per exemple, el veí del costat eren armenis, que havien fugit del genocidi que havien fet els turcs i els russos, del poble armeni, que havien fugit d'això. I allà bueno, van trobar acollida, van ser... els seus fills van destacar, els estudis en tot, o sigui, vaja, una vida totalment normal, no? Davant de casa meva hi havia uns asturians. Després teníem el sabater, que era alemany, i com sempre parlàvem, que clar, ell era comunista alemany, i bueno, va tenir que refugiar-se quan va pujar Hitler. O sigui, i després teníem jueus, per exemple, que bueno, jo, amb el poble jueu jo tinc molt de carinyo perquè quan tenia 15 anys fins i tot vaig estar a punt d'anar-me a un quibuts, cosa que la família no em va deixar, no? Però quan s'estaven muntant els quibuts jo em volia anar a un quibuts, o sigui, encantat de la vida. I tinc molts amics, o sigui, jueus. I clar, veia, després mirant aquí, dic, carai, però sí, perquè aquest sentiment de que ets de fora el vaig notar aquí, saps? O sigui, jo allà no m'havia adonat, o sigui, que havia gent... Clar, després estaven els meus avis materns, que eren italians, o sigui, entre Como i Milano. Tinc encara els documents de l'avi i tinc la bandera de l'avi, la bandera italiana que tenia ell al comerç, sempre que la posava, la bandera d'Itàlia. L'antiga, la que té la creu al mig lila, aquella la tinc jo a casa. O sigui, clar, testa Mazzucchelli. I, bueno, i clar, tenim... Estàvem, bueno, una cosa que jo no... Clar, a l'avi no com li vas a dir a l'avi que era estranger? O sigui, l'avi és un avi a tot arreu. Clar. O sigui, no hi ha... Impossible, no? I bueno, després, clar, érem un crisol de races, deia el Fernand Silva Valdés. Som un crisol de races, evidentment. Evidentment que som un crisol de raça. I clar, amb la democràcia que es va fer, que es va fundar, que va ser un d'origen català, per cert, José Valle, justament el que va crear el que era l'Uruguai modern, no? Perquè si bé hi havia democràcia, sempre, però clar, era la democràcia d'aquella manera, no? Del segle XIX, diguéssim. Com podíem trobar doncs, Anglaterra o França, molt minsa, no? Diguem-ho, per dir-ho suau. I aquest home, aquest va ser 2 mandats presidents, perquè la Constitució et prohibeix fer més de 2 mandats. O sigui, si hagués fet 3, no sé a on hem arribat. Aquest va nacionalitzar, abans de la Revolució Russa, va nacionalitzar les empreses estratègiques que encara continuen sent propietat de l'Estat, que era la de la llum, l'aigua, els ferrocarrils, el gas, els combustibles, això pertany a l'Estat. I va tenir la gran idea
ara que estem en el món de la privatitzem-ho tot el que sigui rentable, ho privatitzem, per amics, coneguts i familiars, si pot ser millor, així ho privatitzem, doncs allà ell va posar una clàusula a la Constitució que això era propietat del poble de l'Uruguai i que si es volia privatitzar o volia fer alguna cosa, vendre o el que sigui, es tenia que consultar al poble. I clar, han fet 50.000 referèndums a veure si la gent ho vol vendre i es perden per al 98, el 99%, coses així, no? O sigui, però bueno, feta la llei, feta la trampa. O sigui, ells han trobat per externalitzar serveis, bueno, totes aquestes històries. No? I ara hi ha un problema molt gran, molt gros amb l'aigua, però bueno, això és una altra història. Bueno, i aquest president va nacionalitzar això, sobretot eren companyies angleses, les va nacionalitzar totes, que els anglesos amenaçaven que portarien la flota i bombardejarien Montevideo, i el senyor diu, bueno, pues vale, no la flota, nosaltres no tenim barco de guerra ni tenim res, o sigui, feu el que vulgueu, al final no ho van fer, perquè clar, en aquell moment també als Estats Units començava a pujar i la sintonia amb les democràcies americanes era molt fluida, no era una sintonia de domini, diguéssim, no? O sigui, als Estats Units encara no era un imperi. No era imperialista. No era un imperi, era una democràcia puríssima, fantàstica, i clar, ja els anglesos ja s'hi ficaven, ja no volien massa merder, i aquí ho van deixar. I després el que va fer aquest president també, que bueno, que vam ser pioners amb això, la llei del treball de 8 hores, la llei del divorci, però una llei, o sigui, jo t'estic parlant de 1917, el vot de la dona, que la dona ja podia votar, o sigui, que abans no les deixaven, vam ser un dels primers països del món, un dels primers. I, clar, tot això és un orgull, no?, evidentment. I el divorci, per exemple, només el pot demanar la dona. Jo, per exemple, si em vull divorciar de l'Elisabet, si ella no diu que sí, o demana ella, si ho demana ella, pam, fet. Però jo ja puc demanar i portar el que vulgui i posar-me de genolls, que si ella diu que no, no hi ha divorci. Oh, que feministes, no? Sí, sí. No, sí. La protecció a la dona era total. Bueno, continua sent, la llei del divorci no l'han tocada. O sigui, continua sent. I, bueno, avenços d'aquest tipus, no? O sigui, després en educació també va haver José Pedro Varela, que va ser el pare de l'educació moderna de l'Uruguai, i que en pedagogia es va inspirar molt en l'educació de Suïssa, bàsicament, i el que va fer molt important va ser els consells. Els consells era Consell de Primària, Consell de Secundària i Consell d'Universitats, i que són completament autònoms dels governs. O sigui, cada consell, són els professionals que han fet carrera dins del cos de primària, de secundària o d'universitat, són els que accedeixen als consells, escollits pels mateixos professionals del ram, diguéssim, pels mestres o professors, escollits per ells mateixos, t'has de presentar i has de tenir un programa. I clar, les lleis que es fan sobre educació les fan els consells. I el govern que tal, l'únic que fa és acatar el que ha dit el Consell, punto. O sigui, no és com aquí que comencen, ara arriba no sé qui, que canviem la llei d'educació per no sé quanto, per no sé què. Arriba l'altra, després ara modifiquem tot això perquè... No, o sigui, això ho fa la comunitat educativa, punto. I els controls, per exemple, a nivell professional són exhaustivíssims. L'Elisabet, per exemple, que estava en el Consejo Nacional de Educación Primaria,
pues, ho sap molt bé tot això. Són uns escalafons, però estrictes i requereixen uns estudis i uns coneixements per arribar a les cúpules i que t'ho has de guanyar amb sang, suor i llàgrimes. Sí. No és, bueno, va, posem aquell, a veure, sí, mira, m'agrada aquell, vinga, va, inspector, no. O sigui, se arriba per mèrits, Sí, no sí, per per mèrits. dedocràcia. No, dedocràcia no existeix allà. Bueno, Molt bé. tot això va canviar amb la dictadura. Mm, Amb la dictadura. clar. I el moment que teniu la dictadura és quan tu decideixes venir cap a Catalunya. I com és aquesta adaptació a Catalunya? Bueno, primer et comento que abans de venir jo participava en política, clar, ja quan havia començat el cop d'estat ja era en la clandestinitat, perquè si ens enganxàvem tortura i molts anys de presó. I bueno, clar, també és una cosa que tots els partits, normalment per participar en un partit, t'anaven preparant, o sigui, tu abans d'entrar en una llista que anava al Senat, necessitaves una formació com a mínim de 15 anys, com a mínim de 15 anys. I clar, tu, evidentment, ningú cobrava res i els professors menys, o sigui, tampoc. No? Era tot, a nivell es feia pel partit i pel país. No? Res més. I clar, la formació rebíem abans d'entrar a una llista, sí, per poder estar en una llista que es presentava al Senat, que és la primera càmera, és com als Estats Units, o sigui, el Senat és el que on surt el president. I clar, ens formàvem en política internacional i teníem professors d'història de primeríssima línia, o sigui, gent que eren veritables estrategues, no? Bueno, jo vaig conèixer arrel d'això, a mi m'estaven formant, jo era un dels que estaven formant. Clar, tenia 22, 23 anys, bueno, ja sabia jo que hasta 35-40 no arribaria a estar en una llista. De cap manera, de cap manera, de cap manera. Fins que no tingués tota la formació necessària per poder estar en el Parlament. Imagina. Clar, això és una cosa que sempre m'ha... Clar, estàvem molt polititzats. Estàvem molt polititzats. La política es parlava constantment al carrer. I tant va ser que teníem un sistema, el primer, que van començar a preparar el cop d'estat ja l'any 62, aquests mateixos de l'Operació Còndor, van començar, perquè clar, la democràcia era quasi, no et dic perfecta, però excel·lentíssima. El poder executiu funcionava amb un sistema col·legiat. Estava la representació dels partits que anomenaven 9 membres d'un col·legiat. Evidentment, el que tenia més representants, que havien tingut més vots, que tenia més representants, era el que escollia el president. D'aquests 9, el que tenia més, anomenava a fulanito de tal com a president. Clar, què implicava això? Un sistema col·legiat, les decisions del poder executiu anava més enllà que un Consell de Ministres. Perquè, clar, en el Consell de Ministres l'oposició no hi és. És el govern i ja està. És el que ha anomenat el president de govern i punto. Però allà les decisions que es feien d'estat i eren representats, les escoltaven tots els partits i podien dir la seva i, evidentment, si estaven en minoria, la seva idea no sortia, no? Perquè és fàcil. Però moltes coses es consensuaven. I això es va acabar en una reforma constitucional que es va fer, aduïen que la gent ho va votar, va ser un dels errors, perquè es va fer un referèndum,
a veure si es canviava la Constitució per un sistema presidencialista. I això va obrir la porta al cop d'estat. Bueno, dit això, ja està. Bueno, un cop aquí, l'experiència meva, la primera era el que et deia, que vaig ser conscient que havia viscut tota la meva vida en un barri d'immigrants. Sí, dic, carai, sense saber-ho. I després, a l'arribar aquí, vaig veure dues realitats, o sigui, dues realitats. Clar, després comences a analitzar i dius, clar, és un país sense estat, evidentment, no? Jo, clar, és igual, els estudis que tinguessis, els coneixements que tinguessis, quan ets un immigrant, arribes i has de fer el que et surti. Vaig vendre llibres, vaig vendre assegurances, les coses que ningú volia fer, normal. Vaig estar criant vedells, vaig estar trassegant porcs, vaig estar, bueno, de tot, vaig fer de tot, de tot. I què tal amb la llengua? No, amb la llengua, això degut a la... Aquí és on ara te relacionaré, no? Entro a treballar, el primer lloc, diguéssim, estable era un magatzem, on estava, bueno, el rang meu era mosso d'almacén, ja està. I clar, bueno, treballàvem 10 o 12 per allà. I clar, la majoria dels nois que treballaven allà eren espanyols, sí, però sevillanos, havia un de Córdoba, em sembla. I clar, el primer xoc va ser que no parlaven ni una paraula en català, ni una, ni una. Jo amb el que em vaig formar, diguéssim, amb el català, que em va explicar moltíssimes coses, va ser a l'Òscar Valdivieso, que venia llibres amb mi, que, bueno, el seu germà és molt conegut. I aquest noi era professor de català, però, bueno, venia llibres, també a mi. I ell era el que m'anava explicant i moltes coses, moltes paraules les anava agafant d'ell, que m'explicava i que anàvem parlant. I clar, aquella altra gent no parlava. I va arribar un moment que vaig pensar, i que encara continuo pensant, dic, aquesta gent són més estrangers que jo. O sigui, els estrangers eren ells. I dius, com? Sí, eren immigrants legals, tenien DNI i ja està. Podien treballar, moure's lliurement, com... Clar, eren espanyols, punto. I jo, en aquell moment, tenia cada 3 mesos que agafar el tren i anar-me a Puigcerdà per passar la frontera, dir-li, mira, el passaport és aquest, si m'ho signaven tornava a passar el pont. Sí, clar, fins que ho vaig poder anar regularitzant. Però, bueno, molta inseguretat, això et crea... I si no hi ha algú que et doni un cop de mà, és molt difícil poder... I en la llengua, o sigui, ho vas aprendre els catalans que coneixies? Clar, i en la llengua, en aquell ambient, amb els llibres tenia aquest que... Quan estaven al magatzem, res, perquè allà ni ells entenien res, ni ganes de parlar res, ni res. A més, l'amo tampoc era català, o sigui, allà es parlava català, enlloc. I va ser quan vaig muntar un petit negoci a Vilafranca del Penedès, que treballava amb agroquímics i pinsos i tal. I clar, vaig conèixer l'altre món, el món català real, no, diguéssim, que em vaig enamorar completament. Sí.
totalment, perquè un sistema... I vaig entrar en contacte amb els pagesos, amb la masia, vaig fer molta amistat amb gent, ara són morts, malauradament, però bueno, vam fer moltíssim, una amistat molt maca, molt maca, molt maca amb aquella gent. I et conto una anècdota només. Un dia jo tenia que, bueno, sabia que hi havia unes masies, per, no diré els noms perquè per no, que és la família, igual no els agrada si, que ho comentis i tal. Per la zona, això era ja al Penedès, però frontera ja amb el Baix Llobregat. I una zona molt maca, preciosa. I a mi se'm va fer molt tard, i jo, clar, volia acabar, volia arribar a una de les masies aquelles, i clar, amb una furgoneta que anava, una C15, vaig travessar uns boscos, bueno, em vaig perdre, bueno, total, que arribo a l'hivern a les 8 i pico del vespre, clar, és nit tancada, i bueno, veig aquella masia, dic, amb baluart i tot, una masia emmurallada, espectacular la masia. I després t'explicaré una altra cosa que vaig veure allà que em vaig colpir molt. I arribo i em surten amb l'escopeta. Dic, ostres, no, escolta, no, no. Perquè, clar, aquelles hores, en aquell paisatge solitari, o sigui, clar, no... I què portaves? No, jo portava productes insecticides per les vinyes, com que ells tenien conills, li volia vendre pinso pel conill, o sigui... I no sabien que tu arribaves? No, no, clar, jo anava buscant el client, sí. Ah, val, tu anaves de porta en porta, diguem-ne. Sí, sí, de masia en masia, de masia en masia. Obrim negoci. Exacte, sí, exacte. I era massa tard i clar, massa tard i us surten amb la comida. Bueno, total, que era una família fantàstica. I un dia l'avi, diu, escolta, vols que t'ensenyi una mica la masia? Dic, home, m'encantaria. I, bueno, em porten en el que seria el saló principal, no? Diguéssim que, clar, aquell no era on te feia vida la família, no? Que es feien servir de tant en tant. I al mig hi havia una mesa de roure de 30 centímetres ben bé de... Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. Però una preciositat, la taula aquella era una cosa enorme allà. Bueno, amb cadires, tot tal. I començo a mirar i veig que tenien unes cadenes que penjaven de la taula a sota. Clar, jo no volia passar per un ignorant i fer, no? I jo mirava les cadenes i pensava, dic... Per què servirà, no? No ho sé. Lligaran alguna cosa, no ho sé. I, bueno, i li vaig preguntar, dic, perdoni, dic, aquestes... Diu, no sap el que són? Dic, no tinc ni idea. Diu, a l'època del Felip V ens obligaven a totes les masies a tenir els ganivets lligats perquè no fessin servir d'armament. Diu, i aquí a casa van afusellar gent, familiars van arribar a afusellar perquè havien trobat ganivets que no estaven lligats. Això jo ho he sentit, jo ho he vist. llegit també. Això ho he vist. O sigui, bueno, per fer-te una idea de la repressió... Ferotge, que però brutal. I bueno, doncs, clar, amb aquella gent vaig començar a moure'm en català, no? O sigui, cada cop més, sempre recordo un dia que portava un company que era argentí, que treballava en una altra empresa i va venir i clar, ell no... Però també volia parlar el català, no? I me'n recordo, això va ser molt graciós. Diu, sí, perquè, bueno, si vostè mira els terneros, i dic, ostres, tio... I amb tot el respecte del món, la gent aquella
no va dir res, ni es van riure, ni el que em vaig riure va ser jo, no? Però... I li dic, ets un bèstia? Dic, bueno, jo què sé, dic. Això em va... Bueno, una anècdota. I, bueno, vaig fer molta amistat amb aquelles i altres masies, no? Tant que arribava, moltes vegades arribava, a vegades no tenia ni que portar-li res ni tal, però passava a saludar, no? I, Fernando, vine, passa que estem, mira, o sigui, estem per esmorzar, i veu, vine, seu. I clar, passava, me'n recordo les cuines d'aquelles masies, hi havia una que, no sé, jo que, però sé que el foc aquell no s'apagava mai. Mentre estava la iaia era la que mantenia el foc aquell, i el foc allà es feien pues, escalivades, no sé què, que són tal, no sé quant. Tot el dia el foc aquell estava encès, tot el dia. I la xemeneia era tan enorme, jo no l'havia vist mai, que bueno, aquella que anava amb els bancs de pedra dins, que podies anar allà i seure i tal, i a vegades que arribava hivern, que si feia molt de fred, passa, seu una mica allà, diu, vinga, va. I allà era on feia vida la família, no? I, bueno, i aquí vaig començar a agafar lèxic i vaig començar a agafar Molt bé. coneixement i tal, i vaig veure que era una llengua que, vaja, estimable totalment, perquè representava tota una cultura, i tota una cultura, la cultura de la masia, li dic jo, perquè és el sistema econòmic que va fer gran Catalunya. Més petit o més gran, però és el mateix sistema traslladat a diferents tipus d'empreses o tipus de negocis, és el mateix sistema. I autosostenible, vaja, jo el trobava, dic, que s'ha anat perdent, no? Perquè, clar, l'atac és per tot arreu, no? Ara és més sofisticat, ara no tan sols ja saben molt bé que si ataquen la llengua i destrueixen la llengua, destrueixen la cultura, que és el que va passar amb els pobles americans. Sí, totalment. És ni més ni menys. Si desaparèixer la llengua, o quedar com una cosa folclòrica, com una cosa... Perquè, per exemple, en la teva zona, el quichua o l'aimara, bueno, el quichua es parla, però més a la muntanya, al cerro, sí, en les grans ciutats. No, i a més, a les grans ciutats és això que sempre he explicat, que sempre que alguna persona va de la sierrania cap a la costa, sempre hi ha aquesta animadversió, aquest rebuig, aquesta menysteniment cap a aquestes persones. O sigui, és una cosa terrible que tenim allà. Però que maco, o sigui que el que tu estàs explicant és que al final aprens català amb la gent que t'envolta, els catalans, els autòctons que t'envolten, i acabes aprenent a escriure o no? Sí, ara ho escric, sí. I per aprendre a escriure sí que te'n vas a algun lloc o tu solet d'autodidacta aprens a escriure? Pràcticament, vaig fer alguns cursos així, però més d'autodidacta. Llegint en català, i clar, vas agafant això, i després amb les persones, no?, en el dia a dia. Exacte. I clar, vaig estar en una zona, vaig arribar a conèixer gent que no sabia parlar res més que català, gent gran. Dels pobles, no? No, les masies aquestes vaig trobar, sempre me'n recordo del Ferro, o sigui, no, aquell home no sabia, no sé, un dia no sé què li dic en castellà i el seu fill diu, no, el papa no t'entén, diu, perquè el papa només parla català, diu, és d'aquells... Dic, no, home, no m'has de justificar res. Exacte, és la seva terra, és la seva llengua, exacte. Jo sóc a casa vostra, dic, escolta, ell m'hi pot parlar en la llengua que ell sap, i ja està. Exacte.
I va ser, bueno, sí, aquella gent que vam fer una bona amistat, una bona amistat. I a l'Uruguai, tu creus que es pugui recuperar el guaraní? Si n'hi ha moviments sobre això? Van sortint, però no es recupera, no. No es recupera perquè el, el tracte de la colònia va ser molt bèstia Mm. i es va imposar l'idioma espanyol, que és el que se'l diu allà, el castellà, Sí, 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 sí. idioma espanyol. I a veure, que jo estic molt content de poder parlar idioma espanyol, perquè també escric poesies i escric moltes coses que em surten, les faig amb la llengua materna meva, no? Ujú. I les faig en castellà. Castellà eh, amb, amb deje de l'Uruguai. Sí, seria clar, perquè a vegades quan vaig veure el tema del combat contra el català, dividint-lo, no?, en que si valencià, que si mallorquí, que si de la franja, dic, escolta, tio, és català, és com si jo dic que parlo uruguaià, Uruguaià, que parlo exacte, uruguaià, no, i un andalús que parla andalús. O sigui, exacte. no, home, dic, no fotem. Home, Però, és el llenguatge del conqueridor. clar, Quan es tracta del castellà, sí que s'unifica i es parla de més de 300 milions en castellà o en espanyol, com 500. diuen ells, i quan es tracta del català, divideix i Que jo venceràs. crec que és un gras error, perquè els països més importants i els països que s'han fet més grans han sortit de la diversitat. Així, i un país... Mira, avui ara en el tren venia parlant amb un veí, és un nano que, bueno, que conec, però que està ara, treballa a l'estranger i ara està uns dies a casa dels pares. I veníem amb el tren i veníem parlant justament d'això, no? Que clar, que un país, si considerem Espanya, no? Si haguéssim fet amb una mica de seny, no? Perquè tampoc gaire cosa més es necessitava, no? De valorar, sentir-se orgullosos de la diversitat de cultura, Mm. de llengües, o sigui, no tots els països tenen això, hi ha molt pocs països. Suïssa, mira, i el que és Suïssa, per exemple, no? Que Suïssa té 3 cultures i 3 llengües, i les porten, vaja, totes a la perfecció i són un país sol. Ells són suïssos, ja està. I sense anar més lluny, no? Per posar un exemple així claríssim, no? I combatre una cultura que consideres tu que ets del teu país, clar, això només és una mentalitat imperialista caduca i esgotada, no? Jo, mira, vaig escoltar, era aquest que va ser un dels pares de la Constitució, el Herrero de Miñón, no sé si et sona. Bueno, aquest va ser un dels pares de la Constitució i va ser també, va estar, tu et sona? Sí. I va ser ministre de Franco, crec, i va estar amb el Fraga, va estar, no sé si va ser ministre de Franco, o estava a les corts franquistes, segur. Però bueno, un home molt intel·ligent, és un home, perquè ara crec que està al Consell d'Estat, em sembla, si deu tenir la vora de 90 anys. I un dia va dir una cosa que jo no havia caigut. Digo, hi ha dos sistemes al món, a grosso modo. Un és el sistema anglosaxón i l'altre és el sistema borbònic. Diu, el sistema anglosaxón sí que ha anat conquerint, però han deixat que els pobles conquerits
poguessin mantenir certa cultura, certa llengua, cas, per exemple, la Índia, no?, comparat amb la conquista. Bueno, i, clar, ells el que volien era tenir la gallina aquella que posava els ous d'or, amb el menor conflicte possible, però manant ells, clar, evidentment, i cuidaven la gallina que posava els ous d'or. Diu, el sistema borbònic és un sistema centralista. Diu, i un dia arriba un i diu, tinc ganes de menjar un caldo de gallina. Gallina a la cassola. I era la gallina que posava els ous d'or. I aquest va ser una reflexió que em va fer, clar, perquè dius, home, si cuiden, si els països que estan incorporats, clar, si ho vas amb una mentalitat conqueridora i imperialista, doncs poca cosa en trauràs. Conflicte, res més. Conflicte, res més. En canvi, si vas amb una actitud oberta, integradora, i de sentir-te com que això és una gran cosa que tens, només ara Catalunya genera el 20% del producte interior brut d'Espanya, no és una broma, sí, és moltíssim. I clar, si dius, mira, tu generes el 20%, nosaltres si gestionem els diners, molt bé, però tindràs un 15% per poder finançar-te i poder continuar fent el no res. M'ho quedo tot. Tu continua produint i jo ja m'ho vaig quedant. I clar, és el que passa, no? Avui dia, per exemple, parlem de la mobilitat, o sigui, l'últim cop ara ha sigut a la mobilitat, que són sectors estratègics, perquè no només genera un perjudici econòmic a la persona que va a treballar de Vilanova o de Mataró o de Manresa, que va d'anar a treballar a Barcelona, que si arriba tard, l'empresa diu, et descontem 1 hora, 2 hores. Però no, també està el perjudici de l'empresa, perquè l'empresa ha contractat aquella persona perquè la necessita, no perquè li cau bé i li fa gràcia. No, la necessita i, evidentment, aquella empresa també perd, malgrat li fa molt més que l'hora o les 2 hores que li pot descomptar al treballador. Clar, això és un atac que sí, però frontal a lo que és l'economia, no? I comptant que l'antiga burgesia catalana que es dedicava, pues, que va ser la que va generar la revolució industrial i que va ser la que va generar, basats en aquest model de la masia, van arribar a la fàbrica amb aquesta visió de dir, bueno, anem invertint aquí i allà, i els negocis que tenien de Cuba, per exemple, a Vilanova és un exemple preciós per poder veure. I tota la influència dels indianos, o els americanos, que se'ls diu, clar, a Vilanova hi ha un patrimoni extraordinari en cases, bueno, però extraordinari, que ho veus, no?, que van invertir en el poble, no? Van invertir en la ciutat, en els espais, i ara hi ha uns espais que d'una altra manera no existiria. I clar, aquella vella burgesia s'ha convertit en una burgesia rentista. Ara han passat a ser rentistes. Ara disposen de grans edificis en zones i bueno, igual poden haver famílies que tenen 300, 400 pisos, o sigui, i viuen d'això, de la renta que li donen els pisos. O sigui, ha deixat de ser una economia productiva per passar a ser una economia rentista. I després altres conceptes socials que ja si t'explico jo ja em fareu fora. Ja si t'explico això direu, escolta, el Pere Matas, no sé què tenim, Sant Boi més a la vora. Doncs moltíssimes gràcies, Fernando, ha estat tot un exemple, tota una classe d'història, economia i una mica de tot. Moltíssimes gràcies. No, a tu. I visca Catalunya Lliure. Visca Catalunya Lliure.